La informàtica tradicional es basa en l'ús d'unitats lògiques anomenades bits. Aquests bits poden tenir dos valors, 1 i 0. Per crear-los només cal tenir localitzats uns punts on hi allotjarem o no una càrrega elèctrica. Així, la presència de càrrega es llegeix com a un 1 i l'absència de càrrega com a 0. En canvi, les unitats lògiques de la computació quàntica són força diferents. Se'n diuen qubits i no tenen valors concrets, sinó tot un seguit de probabilitats de prendre resultats diferents en ser mesurats. De l'obtenció d'un resultat concret, els físics en diuen col·lapse. Bé, per tal d'aprofitar tota la potència computacional que això ens dona, hem d'aconseguir que el qubit no col·lapsi abans d'hora. I això no és pas gens fàcil, perquè la majoria d'interferències fan que el qubit es decideixi per un valor concret i s'esborrin la resta. Fins ara, la manera d'evitar aquest col·lapse era apantallar aquests qubits amb diferents materials, però llavors la mida dels dispositius és massa gran. Afortunadament, des de fa uns 20 anys es coneixen uns tipus d'interaccions que, si s'utilitzen correctament, no tan sols es protegeixen els qubits, sinó que també els retornem al seu estat original en cas necessari. Ara, per fi, per primera vegada, s'ha aconseguit implementar amb èxit aquesta tècnica i com que ens allibera de la necessitat de tant de material, esdevé possible una miniaturització dels ordinadors quàntics.